Hola, som la Paula i la Martina i són les entrevistadores de CAPE. I ara anirem a entrevistar al millor entrenador del món al seu gimnàs Mark Boxing. Acompanya'ns. Mark Boxing és un gimnàs de boxa on entrena el millor jugador d'Espanya, Nathan Saez. Han guanyat el premi al millor gimnàs de Barcelona. Té uns dels millors entrenadors. I està ubicat a Montornès del Vallès. Anem a veure. Ja hem arribat al gimnàs Mark Boxing. D'aquí podem veure gent boxejant. Per aquí podem veure el sac de boxa. Hola, som les entrevistadores de CAPE. Avui farem unes preguntes. Vale. Quin és el teu nom complet? Marcel Giganchi. A quina edat vas començar el boxeig? Des dels 5 anys i no he parat. Quin consell li donaries a la gent que just comença a boxejar? Que entrenin molt i que no parin, que és un esport que t'ajuda molt a oblidar els teus problemes. Quin és el teu millor entrenador? Nathan Saez. Hola, som les entrevistadores de CAPE. Bueno, i aquest és l'Ethan, campió d'Espanya de boxa, té 17 anys i ho fa molt bé. És un honor tenir-te aquí amb nosaltres, ja que sabem que ets un dels millors i sabem que arribaràs molt lluny. Sí, moltes coses. L'Ethan és dels meus alumnes preferits, ja que tot el que es proposa al món del boxa ho aconsegueix. És el millor. Com a bon boxeador, quin consell o rutina li donaries a la gent que vol pujar i baixar de pes amb facilitat? A veure, fàcil és, però buscar-se fort o no segueixen. Lo difícil és no tentar-se a menjar escombraries i tot això, però ho acabes aconseguint. Et volia fer una pregunta. A part de tota la dieta i això, pots veure si t'hi ha fet estar fumant? Clarament que no, però alguna vegada em salto aquesta regla sense veure ni fumar. Això no sabia jo, Que em va suro. Bueno, una vegada a l'any no fa mal. Amb aquestes preguntes volíem saber com entrenes i com és el gimnàs per dins. A aquesta hora no crec que podeu entrar a gravar perquè és l'hora dels competidors i és molt seriós, però si voleu a les 4:30 podeu vindre, que és l'hora dels nens, i podeu gravar. Em sembla bé, d'aquí una estona tornem. Adeu, fins ara. Què t'ha semblat? M'ha semblat impressionant veure els boxeadors. No sabia que el món del boxe era tan bonic i dur. Podem entrar ja? Passeu, passeu. Doncs comencem. Quin entrenament feu? Pues l'Ethan us ensenyarà un dels exercicis que fa. Jo cada dia surto a córrer primer i després faig exercicis de força com aquest. Això és molt complicat. Ara em pots ensenyar què fas amb el sac? Ara us ensenyaré un exercici que faig amb ell. No, Xavi, així no es fa així. Ho Vale? sento, de vegades cometo algun error. No passa res. Ara jo i el Xavi us ensenyarem uns exercicis que fem amb les manotes. Jo vull provar, també. No crec que pugueu provar. Va, vinga, deixa'la que provi. Vale, pues poseu-vos aquí. I primer una, farà que jo digui i després l'altra. 1, 2, vale? 1, 2, 1, 2, 1, 2. Molt bé, ara tu. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Molt bé. Molt bé, Damià. Les nens no fan tan malament. La veritat que no. Bueno, pues fins aquí l'entrevista. Espero que vagis a campionat. Moltes gràcies. Vinga, noies. Aquesta entrevista ha sigut molt dura i interessant. Sí, m'ha agradat molt, aunque no m'imaginava res d'aquest món. L'Ethan ho fa molt bé, es nota molt el seu entrenament dur i constant.